l'any 1993 el govern de la Generalitat creava el Centre de Promoció de la Cultura Tradicional i Popular Catalana amb l'objectiu de difondre i donar suport a la dinamització cultural en totes les seves manifestacions. Des de fa 4 anys, aquest organisme, avui convertit en direcció general, és dirigit per un terrassenc, en Lluís Puig. Avui, doncs, parlem de cultura popular aquí, al Quarto de Reixa. Lluís Puig, què tal? Com estem? Molt bé. Just abans de començar el programa, recordàvem l'últim cop que havies estat aquí, dèiem, estat fa poc. Resulta que han passat 4 anys. 4 anys, sí, sí. 4 anys és que vas parlar amb l'Enric Carreras en el programa La Ciutat a Fons, just acabaven de nomenar, ho feia poc, director general del Centre de Promoció, avui, com dèiem, convertit en direcció general. Gràcies per ser aquí, benvingut a casa, terrassenc, per cert. Gràcies. D'aquests 4 anys, per així per començar, quin balanç en fan? Segurament han passat moltes coses, quin balanç en fas? Un balanç content i complicat. Han sigut 4 anys complicats de gestionar, però content perquè hem pogut treballar cotze a cotze i molt estretament directament amb totes les federacions de cultura popular d'àmbit de tot Catalunya, en definitiva. No? Castellers, falcons, ateneus, corals, bastoners, diables, gegants, etcètera. En tots aquests àmbits han sigut 4 anys apassionants de poder treballar en conjunt i mirant d'establir objectius comuns, administració i entitats. Tota aquesta varietat d'entitats, de feina suposo que n'hi ha molta, de suport se'n pot donar moltíssim, però t'ha tocat uns anys molt complicats econòmicament, no hi ha subvencions per tothom. Això ha sigut una mica la balança negativa, el que et sap més greu d'aquests 4 anys? Segur que tothom voldria tenir més diners per fer activitat i per ajudar a les entitats. També és veritat que amb una política d'anar reduint, ens hem trobat nosaltres amb cultura popular que molts gastos que hi havia prefixats en anys anteriors els hem anat liquidant, sobretot el 2011-2012, i això ens ha permès que encara que no hagi crescut el pressupost global, nosaltres sí que hem pogut anar creixent cada any amb l'import que hem ajudat a les entitats a fer la seva activitat. Per tant, bueno, no ens podem queixar. Darrerament, per part del govern espanyol, hi ha hagut certa intromissió en el món de la cultura popular, per parlar, com estem parlant d'això, no? Però en el conjunt de les entitats sense ànim de lucre hi ha l'exemple de la llei de societats amb aquestes obligacions que va imposar, i l'augment de l'IVA del 8 al 21%. Sembla per això que en 10 dies això ha canviat i hi ha una mica de marxa enrere tant amb l'impost de societats com amb l'IVA, no? Amb el tema de l'IVA és delicat pronunciar-se, perquè és un rumor encara, no? És un govern que va trobar un IVA al 8%, el va pujar al 21% i ara diu que el baixarà al 10%. Per tant, bueno, en aquests 3 anys el govern de Madrid ho ha dit moltes vegades, això, el secretari d'Estat de Cultura ho ha dit molt sovint, que baixarien l'IVA, i ja s'està acabant la seva legislatura tampoc i encara no ho han fet. Si ho fan ara, esperem que sigui veritat d'una vegada, perquè, repeteixo, ho han dit moltes vegades sense que hagi sigut veritat de moment. Pel que fa a la llei d'impost de societats, sí, hi havia uns casos que excepcionava una mica algunes entitats de tenir que fer la comptabilitat i l'impost de societats d'un tipus de manera. Van voler aixafar-ho tot, se n'han desdit una miqueta, però no va per el neguit i l'ansietat que ha provocat una miqueta en moltes entitats de pressupostos petits que els hi podria complicar bastant la vida. Perquè d'haver-se aplicat tal com s'havia previst inicialment, això hauria abocat moltes entitats potser a desaparèixer, no? La dificultat de gestionar sí, el pressupost d'unitat que hi ha. Per això que Catalunya és un país que tenim molts milers d'entitats sense finalitat de lucre, no totes en cultura, n'hi ha dedicades a molts altres temes, socials, mediambientals, serveis socials. Catalunya som un país molt ric en nombre d'entitats sense finalitat de lucre, i d'aquestes entitats n'hi ha de molt petites, s'ha anat fragmentant molt l'objecte que es dedica a cada entitat, per dir-ho així. No? Hi ha entitats amb centenars de socis i centenars que potser són 20 persones els associats. Per tant, obligar a fer una despesa amb comptabilitat i gestió d'impostos a entitats de molt petit pressupost hauria sigut preocupant, si menys no. Deixem una mica aquest àmbit jurídic o legislatiu. Anem al teu càrrec, a la direcció general. Quan tu vas accedir al càrrec, recordo que una mica un dels objectius que et plantejaves
era avançant en què era la descoberta o la recuperació del patrimoni etnogràfic. Amb això s'ha avançat? Sí, contentment. Faig un balanç important, perquè fa 2 anys, per exemple, la UNESCO declarava l'inventari del patrimoni immaterial que havíem fet al Montseny, el declarava com una de les millors pràctiques per tot el món. I just fa 15 dies hem presentat a Tortosa l'inici de la realització d'aquest inventari a les 4 comarques de les Terres de l'Ebre, Ribera d'Ebre, Terra Alta, Baix Ebre i Montsià. Per què? Perquè el Montseny era una reserva de la biosfera que teníem a Catalunya i també el 2013 la UNESCO va declarar les Terres de l'Ebre com a reserva de la biosfera. Per tant, ens interessava molt veure aquest patrimoni immaterial, per exemple, quina relació hi ha entre cultura i natura, en definitiva, no? Que no està gens allunyat. Per tant, s'ha avançat en molts altres àmbits, però aquest, precisament per la part de reconeixement de la UNESCO i de poder ara fer aquest projecte tan ambiciós per les 4 comarques de les Terres de l'Ebre, doncs especialment ens fa una il·lusió gran. El reconeixement per part de la UNESCO dels castells i de la Patum, per exemple, això ha revaloritzat la cultura popular? Ha fet que una mica ens sentim... la valorem més, els que la tenim al costat? En aquests moments hi ha moltes manifestacions festives que anhelen o aspiren algun dia a poder ser reconegudes per la UNESCO. Som també d'una cultura molt amant del nostre patrimoni immaterial, no? De totes aquestes coses tan etèries que ens donen identitat, que ens fan sentir que formem part d'un col·lectiu, etc. Pot ser un ball de gitanes o un ball de bastons, o pot ser ballar a l'Àliga de la Patum o enfilar-se en un castell, no? El cas de la Patum és conegut i a Berga ja sabeu que es queda col·lapsat de persones, del corpus. En el cas del món casteller, penseu que l'any passat es van aixecar més de 10.000 castells i estem en aquest moment amb un cens de 91 o 92 colles castelleres. Això és impensable fa 20 anys enrere, no? I esclar, vulguis que no, ens demanen de molts festivals de tot el món presència de colles castelleres. Em sembla que Minyons aquest any passat ha estat al Marroc, precisament, no? Aquest any hi ha colles que van a Montreal, d'altres que van a Xangai i d'altres que van a Xile. Aquest és el fenomen casteller, no? El món ha entès els valors humans que hi ha darrere un castell, que tothom hi ha de participar, que hi cap tothom amb totes les edats, que fan falta des dels enxanetes més menuts i àgils fins a la gent més ferma i roures per aguantar la baix, no? I quines manifestacions culturals de cultura popular creus que podrien ser les properes o que són fermes candidates a ser algun dia patrimoni immaterial? Estem molt il·lusionats perquè des d'aquí a Catalunya es va endegar el projecte de declarar patrimoni immaterial a UNESCO les festes de les Falles del Foc del Pirineu. El primer pas va ser crear una associació de municipis que fan les falles, per Sant Joan, bàsicament, junt amb l'Aragó. I aquí s'hi va sumar també unes poblacions de França i unes poblacions d'Andorra. Per tant, s'ha creat una associació i un projecte per festes de foc del solstici d'estiu franceses, andorranes, aragoneses i catalanes. I això, si va bé, és molt possible que aquest principis de desembre sigui declarat per l'UNESCO ja patrimoni immaterial de la humanitat. Molt bé. A nivell comarcal, a nivell del Vallès, quin interès etnogràfic desperta? Si ampliem una mica el zoom, amb què destaquem? Home, el Vallès hi ha de tot. Valls de Gitanes, què és el que ens fa més? Valls de Gitanes estan més vius ara que mai, en definitiva, no? Alguna població potser l'ha deixat de fer, però... Terrassa la recuperem. Per contrapartida, Terrassa i Mataró i moltes d'altres poblacions, bueno, Mataró és el Maresme, però la zona geogràfica dels dos Vallesos i del Maresme, doncs sempre havien estat tradicionals Valls de Gitanes, han augmentat considerablement. Amb Valls de Bastons, amb Gegants, amb Bestiari de Foc, és que et diria que en el Vallès és un conjunt molt gran, no? Però com a tret diferencial respecte a d'altres manifestacions festives d'arreu del país, podria dir-te que en Valls de Gitanes és un caràcter molt propi nostre. Catalunya és molt rica en entitats de cultura popular, ho deies abans, no sé quantes entitats hi ha, ho sabràs tu millor que jo. Hi ha països d'Europa o al resta del món comparables amb Catalunya pel que fa a involucració de la gent en aquest tipus de manifestacions o no hi ha tanta riquesa enlloc? No hi ha tanta riquesa enlloc. Sí que és veritat que hi ha un model francès de gestió de molts aspectes culturals a través també d'entitats sense finalitat de lucre, però el volum de les entitats que aquí ha generat el fet festiu és impensable. Penseu que en aquests moments l'inventari de festes tradicionals a Catalunya sobrepassa les 15.000. En un país que som 900, no arribem a 1.000 municipis, 15.000 festes.
Per exemple, la Federació de Bestiari, de bestiari festiu, de dracs i d'àligues i de tot tipus de bèsties, estan fent un cens en França i Itàlia per mirar d'arribar a fer una federació internacional, diguem-ne, no? I esclar, es troben que Catalunya té 10 vegades més bèsties festives que tot França o que tot Itàlia juntes, no? Perquè ens fem una proporció. Per tant, estem parlant de més de 1.000 bèsties de foc i no foc. Estem parlant de 4.000 gegants a Catalunya, de 15.000 capgrossos, etcètera, etcètera. Les magnituds enormes. I fora de Catalunya és coneguda la cultura popular, evidentment els castells, però a banda dels castells hi ha la gent, què se sap, què es coneix? Mira, viatgen a l'exterior, viatgen a esbarts, viatgen pessebristes, viatgen catifaires, fins i tot entitats que es dediquen a fer catifes de flors, com a moviment associatiu, pel Corpus, fins i tot també surten a fora a l'estranger a exportar la nostra cultura tradicional. Jo diria que tots els àmbits de la cultura tradicional surten molt a fora i la prova és que cada any tenim més peticions d'ajuda també per ajudar-los amb els costos de viatges. No? Les corals, no cal dir-ho, el moviment coral europeu està fundat i format des de Catalunya als inicis, allà amb l'Oriol Martorell, conegut per molta gent. Per tant, sempre la voluntat des de Catalunya amb la cultura ha estat donar-nos a conèixer a tot el món. Això és un fet innegable. Però és prou conegut o encara hi ha feina a fer que se'ns conegui, que som catalans, que potser diuen els catifaires del sud d'Espanya. En aquests moments es coneix més Barcelona que Catalunya, no ens enganyem. Barcelona és una marca, la paraula Barcelona té un potencial d'atractiu molt gran, no? Però sí que és veritat que cada cop més s'entén Catalunya, s'entén la cultura catalana i s'entén aquestes ganes de donar-nos a explicar tot el món com som. La cultura popular segurament també ha servit per integrar nous vinguts. Aquí a Catalunya per això hi ha una manifestació cultural molt important que és la Fira d'Abril. Algun dia es podrà arribar a considerar tot el folklore que representa part de la cultura popular catalana o sempre ho haurem de diferenciar? No ho decidim nosaltres què es considera o què no es considera cultura catalana. Jo et diria que en aquestes manifestacions que parlàvem fins ara, si hi ha tanta quantitat d'entitats que fan tantes manifestacions festives de cultura tradicional, és per dos coses molt clares. Una, primera, la incorporació de la dona en aquestes manifestacions. Fa 30 anys enrere la dona no feia castells i per tant amb tota aquesta revifada sense les dones no hi haurien les colles de diables, de castellers, de bastoners, de corals, etcètera, etcètera, etcètera. I per l'altra part el gran poder d'integrar persones immigrants vingudes de tot arreu. Repeteixo, des dels castellers fins a qualsevol altre àmbit. No? Per tant la cultura catalana és inclusiva al 100%. La manifestació de la Fira d'Abril, doncs és que no sé si ells volen sentir-se o no també una manifestació catalana, perquè hi ha molt debat, molta discussió, però al final això no és una ordre de cap govern ni d'un ajuntament, anomenar o declarar que una cosa sigui considerada o no. Hi ha manifestacions tradicionals catalanes més modernes que fires o Fires d'Abril, per dir-ho així. No? Mm-hmm. Qui ho ha decidit, això? Doncs no deixa de ser una cosa de consens i de percepció, en definitiva, no? De la societat. Si et sembla, baixem una mica cap a Terrassa, quedem-nos aquí. A Terrassa hi ha 32-33 grups de cultura popular actualment. Com veus el panorama local en aquests moments? Jo crec que està més complet i fort que mai, perquè quan ens semblava que ja no ens faltava res, encara han anat sortint més grups, des de Trabucaires i Miquelets fins a... No recordo algun altre cas, però vull dir que està en constant vida el moviment cultural a Terrassa, no? De sardanes, de corals. Les corals acaben de constituir una coordinadora pròpia de la quantitat de corals que hi torna a haver-hi. Que Terrassa sempre havia estat una ciutat importantíssima en el món coral pel nombre de corals. Hi ha la coordinadora de grups de cultura tradicional de Terrassa que està fent una feina fantàstica també entre tots. Els veig participant de la Fira Modernista i participant de la Festa Major i participant de carnavals i participant de castanyades. Per tant, hi veig una integració total entre aquests grups i la vida del dia a dia terrassenc, diguem-ne. No? Però tu que has viatjat per tot Catalunya, coneixes la cultura popular més que jo, segur. Trobes a faltar alguna cosa aquí a Terrassa, algun tipus d'entitat cultural, alguna manifestació cultural? Trobes a faltar alguna cosa que digues? Estaria bé una ciutat com Terrassa que ho tingués? No, aquesta pregunta no m'havies dit que la faries, que quedi clar. La majoria. En tot cas, no crec que falti res que la gent no tingui ganes de fer, no? Però som una ciutat que tenim de tot, amb música, amb dansa, en fi, amb tots els aspectes, per dir-ho així. No? S'ha cuidat, aquí a nivell local, la cultura popular s'ha cuidat prou?
Sí, jo estic, bueno, jo porto ja bastants anys en aquest món de la cultura popular aquí a Terrassa, no? Hi han hagut històricament o antigament èpoques de confrontació, o a vegades de no entendre'ns, no? Entre les entitats o entre les entitats i l'Ajuntament. Jo diria que ara hi ha un molt bon ambient, estem a les portes de que en aquesta Fira Modernista, per exemple, se celebri la trobada nacional de puntaires de tot Catalunya aquí a Terrassa. Em sembla que és el 10 de maig, per dir-ho així, no? Això seran milers de puntaires de tot el país aquí enmig de la Fira Modernista. Pel setembre, octubre, em sembla que ja preparada ja la trobada nacional de colla de geganters de tot Catalunya, també. Aquestes coses no es poden fer sense la implicació de totes les entitats d'aquí, més l'estreta col·laboració amb l'Ajuntament. Per tant, cada any tenim algunes celebracions nosaltres amb el món de la cultura tradicional d'especial importància a la ciutat. Sí que és cert, ara que ho dius, que tot i la rehabilitat que pugui haver-hi en algunes colles, en el cas de les castelleres, no hi ha en aquesta ciutat cap situació d'enemistat, que això suposo que encara ho fa més col·laboratiu entre totes. Sí. Deu ser també un dels aprenentatges que ens ha tocat aprendre d'aquests anys de crisi profunda, no? D'aprendre a compartir, d'aprendre a treballar en xarxa, de ser una meta més generosos, i això, doncs, segurament aquesta crisi econòmica ens hi ha empès a tots una mica, no? Està bé aprendre no ser tan gallets cadascú del nostre galliner i compartir més els recursos amb tots i tothom. Ara t'estem veient aquí en un vídeo, això havia de venir després, però ja que el veiem, en com ho comentem ara, de l'època dels ministrils. Tu vas ser de la primera tongada de ministrils. Sí, i aquest estiu vaig tocar dos temes. Aquest estiu els ministrils van fer els 25 anys en un concert de festa major i ens van demanar els músics que havien format part de participar-hi. I la veritat que m'ho vaig passar molt bé. En fi, ha sigut molts anys de la meva vida. Te'n trobes a faltar, tocar-hi? Sí, i tant que ho trobo a faltar. T'animaries o ho contemples algun futur? Penso tornar a tocar en el moment que no tingui feina les nits, dissabtes i diumenges. Aquí em sembla que et sentíem, aquí teòricament estàs cantant el Tio Pep, Se'm va muro, em sembla. El Tio Pep Se'm va muro. Fantàstica cançó. I tal, aquí el tenim amb ell. Passat els anys, eh? Bé, i aquí diu que els anys no passen en va, i deu ser veritat. En tot cas, estic encantat d'haver participat amb els ministrils, amb la recuperació de molt repertori tradicional, d'haver ensenyat a ballar moltes danses, d'haver recuperat tradicions com el dels fanalets per Reis, que ara ja es fa d'una forma tan normal, recuperar balls com l'estapera, etcètera, etcètera. O sigui que per mi han estat uns anys, bueno, molt, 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 molt entusiastes, i estic encantadíssim, vaja. Ara que comentes això de l'estapera, l'estapera s'ha popularitzat molt com a ball de final de festa, gairebé. T'ho dic perquè he sentit en els darrers mesos gent una mica criticant o posant en dubte que s'hagi fins i tot com banalitzat, que ja per qualsevol cosa es balla l'estapera com aquell que res. Bueno, aquestes discussions a vegades una mica ortodoxes de què cal fer, si les coses s'han de preservar molt i no tocar-les gaires, o que s'utilitzin com un clínex, és una discussió gran dins del món de la cultura popular. Jo amb això m'és bastant igual, no soc bastant neutre, perquè si la gent té ganes de ballar una cosa, doncs que la balli. I per què la gent no balla el ball de festa major, el ball de plaça? Perquè només el veiem a ballar l'alcalde i els regidors? Vale, doncs que la balli l'alcalde i els regidors. Però si la gent vol ballar-lo, també s'hauria de poder ballar. Per tant, està bé que hi hagi protocols i que es vetlli per mantenir unes estructures festives, però Terrassa, ja has vist que jo he canviat molt en uns anys, oi? Doncs Terrassa també. Canvia les ciutats i canviem les persones. Per tant, està bé que s'adecuïn les coses a cada moment. Aquí a Terrassa, com dèiem, hi ha una trentena de grups. Una mica el nombre tan elevat es deu també que molts grups han nascut als barris. S'ha fet servir com a eina de cohesió de barris. Això suposo que és bo, entenc que és bo, o fins i tot el fet que n'hi hagi tants perjudica? No perjudica en res. Penseu que un objectiu d'una colla castellera pot semblar que hi ha qui fa el castell més alt, o a l'esbar d'ensaire qui balla millor una dansa, o la coral qui canta un repertori més difícil. Això és important per la superació com a grups i com a estímul de treball, no? Però en el fons, el que sí que és importantíssim, qualsevol d'aquestes entitats ateneístiques, corals, de castellers, del que vulguis tu imaginar-te, és la fantàstica feina de cohesió social que fan en la comunitat, a l'entorn d'allà on es belluguen, digue-li barri, districte, poble o ciutat, en definitiva. O sigui, l'autèntica cohesió social que tenim a Catalunya, en aquests últims anys, Catalunya ha augmentat 1,5 milió d'habitants. Aquest 1,5 milió, com és que ha seguit augmentant les manifestacions festives, com et deia, i tradicionals? Perquè també s'hi han incorporat. Per tant, la cultura tradicional no ha sigut mai feta ni pensada per separar amb els altres, sinó per integrar tothom.
I per tant és lògic que un barri de Can Aurell vulgui tenir el seu drac, i el seu propi drac, i que se senti orgullós del seu drac, i no per això competirà contra el drac Baluc, Estarot, o d'un altre barri, o de sis més macos i més lleig. Al contrari, genera pertinença, genera identitat, però a la vegada és inclusiva i tothom hi és benvingut. La majoria de pobles fan la seva festa major pel dia del seu sant patró, qui sigui, qui sigui, qui sigui, però també moltes ciutats, Tarragona, Reus, moltes ciutats tenen la festa el dia que toca, Sant Antoni, Santa Tecla, el que sigui. Aquí, què vols dir, aquí ho fem quan no toca? Aquí ho fem una mica allò del primer diumenge després de Sant Pere, que és una mica una combinació, una mica, bueno, però suposo que per fer el dilluns festiu. Quan tenim els patrons a mitjans d'agost, no? Els tenim per Sant Pere, el patró Sant Pere, que és un dels patrons. Un dels patrons. Tu series partidari de tornar a la festa el dia que toca? Jo és que ja he nascut veient-la aquí, i el diumenge després de Sant Pere, en definitiva. No? Vull dir que, per tant, per Sant Pere a vegades sempre podem gaudir de la festa major de Rubí de Sant Cugat, i a mi sempre m'ha anat molt bé. Algun any hem arribat quasi a coincidir, eh? Però també ens ha permès això voltar una miqueta a les festes majors del veïnatge, no? I amb el Sabadell, que encara queda més lluny, i amb Mata de Pere. A mi no m'amoïna tant a la data que és, que hauria de ser diferent, sinó que la gent de la ciutat se la faci seva la festa, i jo crec que els últims anys he vist, bueno, ja fa forces d'anys, una altíssima participació de la ciutat en la festa. No? I la revetlla de Sant Pere la recuperaries o intentaries recuperar-la? Perquè això sí que s'ha perdut ja gairebé del tot. Doncs és difícil, quan una cosa s'ha perdut i no hi ha ganes per part d'un barri o d'una ciutat recuperar, és un objectiu lícit, però que de seguida ha de connectar amb gent que li interessi i tingui els mateixos objectius. No? Difícilment mai una festa o una revetlla de Sant Pere es pot obligar, ni que l'alcalde escrigui un ban o un president d'una institució faci una llei. Això deia abans quan parlàvem dels sentiments, no? Si no hi ha el sentiment realment de que una revetlla s'ha de tenir present, és molt difícil fer-ho per imperatiu legal, diguem-ne. Fa 4 anys l'Enric ja et va preguntar pel centre aquest de promoció de cultura a nivell local, tipus la Troca o la Casa dels Entremesos. Vas dir, això ho veurem aviat, o vas venir a dir que ho veuríem aviat. N'hem passat 4 anys i no hem vist gairebé res. Trobes un equipament necessari per a la vertebració de la cultura popular? Home, on té que anar ubicat i on s'hi està treballant perquè siguin, està clar amb l'Ajuntament, no? La ubicació d'aquesta casa de la festa, per dir-ho així. La veritat és que han sigut 4 anys que els recursos destinats a inversió, a fer obres, per part nostra ha estat gairebé zero, i per part de l'Ajuntament no, suposo que hi ha anat esmerçant en els recursos que ha anat, que li han estat possibles. No? Jo crec que és important és que la coordinadora segueixi treballant unida amb el diàleg amb l'Ajuntament, i tard o d'hora aquesta casa de la festa hi serà. Perquè les coses, els projectes bons no s'han desaparegut, no s'han encallat, simplement han agafat una velocitat més lenta d'avançar. I m'agradaria no equivocar-me ara. Esperem que no. Ens queden 3 minuts, veurem mentre estan unes imatges per recuperar una cosa que vas fer tu com a director artístic, que és aquest laberint Arcàdia, que això es va fer l'any 92. Com a dins de l'Olimpíada Cultural, que recreava una mica els fets de 1390 i pico, no? quan Terrassa era carrer de Barcelona. Això va ser una mica com precursor d'aquest... De fet, hi havia moltes entitats, però moltes entitats recorden aquest projecte especialment amb molt carinyo. Tu que vas ser el director artístic, explica una mica, molt breument, què en recordes, com va anar tot allà. Sí, les entitats i les persones recorden amb carinyo, no cal que et digui jo, no? Perquè va ser una aventura apassionant. El pensar, ja que Terrassa érem subseu olímpica, en què podíem participar en una Olimpiada Cultural. O trobàvem un projecte que ens impliqués a totes, o no hagués sigut Olimpiada Cultural. No? La veritat que remuntant-nos a l'origen de les processons dels Corpus i de les festes que es feien amb vingudes dels personatges reials, ens en vam adonar com la lluita del David contra el Goliat la podíem escenificar amb gegants, o com els 4 evangelistes participaven, les figures zoomòrfiques dels 4 evangelistes participaven del Corpus, que s'hi cantaven cançons, que s'hi feia teatre, en fi, o sigui, vam poder posar, fins i tot recordo l'entitat dels Tres Toms, de Guitarras també va participar-hi amb els cavalls, o sigui, va ser inclusiu de manera que no recordo cap tipus d'entitat que es pogués quedar-ne al marge, no? Ho recordo, doncs encantat, encara, a hores d'ara. Sí. Veus que les imatges, la qualitat de les imatges han passat els anys i encara la cinta està més gastada que la Verano Azul. Bueno, bé, jo també estic més gastat. Sí. Escolta, haurem d'anar acabant. Lluís, portes 4 anys, segurament compliràs 5, al setembre ja hi haurà canvi de govern d'una manera o d'altra. En cas de no continuar, què et veus fent a partir de la propera etapa de la teva vida? Bé, jo vaig deixar un projecte molt personal aquí a Terrassa, que era l'empresa VESC, una empresa de gestió cultural que ja estava i estan treballant en nombrosos projectes arreu de Catalunya i de països catalans.
Jo vaig haver de deixar ara totalment, evidentment, per un tema d'incompatibilitats, però m'agradaria pensar que tornaré a finals d'any o principis del que ve, amenaço amb tornar aquí a la ciutat, sí. Molt bé, doncs volíem precisament parlar de Vesc, però se'ns ha acabat el temps. També volíem parlar del mercat de música viva de Vic, que de fet vas haver de deixar per incorporar-te a la Generalitat, i també de la Fira Mediterrània de Manresa, que vas dirigir, oi? Doncs ho he de tornar un altre dia. Ho has de tornar un altre dia, esperem que no sigui d'aquí 4 anys. Lluís Puig, director general de Cultura Popular de la Generalitat, moltes gràcies per ser aquí, per acostar-nos una mica més a tot aquest món. I bueno, fins un altre, esperem... D'aquí un quart o de res així es pot parlar molt a gust. Molt a gust i molt íntim. Fins aviat. Doncs vinga, gràcies i fins aviat. I a vosaltres ens reincorporem la setmana que ve, el dilluns que ve, aquí al Quarto de Reixa, Canal Terrassa, Vallès. Fins aviat, adeu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.